Ei, vos explico una cosa. Estava jo sortint de la biblio carregada de llibres quan m'ha passat una situació de pel·li romàntica total. Ha xocat en un noi i pam, tot per en terra. El tio era guapíssim i m'ha ajudat a replegar-ho tot i quan m'ha donat l'últim llibre mos hem mirat i m'he quedat de pedra, mai m'havia passat això. Llavors li he dit, escolta, no notes una mica de química entre nosaltres? És que no sé, m'ha sortit sol. No he parat de pensar-hi en tot el dia. Què vol dir tindre química en algú? És només una expressió o té algun sentit real? Té alguna explicació? I si ho pregunto a algú que realment n'entengui? En realitat, ja ho he fet. M'he ficat en contacte amb els experts en química més top de Catalunya, els investigadors de l'ICIC, l'Institut Català d'Investigació Química de Tarragona. Vinga, veniu amb mi a l'ICIC a descobrir què és això de la química. Ei, Cèlia, Ei, digues. he sentit la teva història. Passa't per aquí després i t'explicaré per què has tingut química amb aquest noi. Queda't amb aquesta paraula, catàlisi. Ostres, quina intriga. D'acord, en una estona ens veiem. En tot això de la química m'he posat a pensar en com afecta les nostres vides de manera molt directa. Tinc la sensació que la química està molt més present del que imaginem a la nostra vida. A la medicina, per exemple. Imagineu-vos que poguéssim detectar malalties només en una gota de sang o fins i tot en una gota de suor. Sembla ciència-ficció, no? Realment no és ciència-ficció. Aquí, des de l'ICIC, investigant sensors químics tan precisos que ens permeten fer diagnòstics gairebé instantanis i fins i tot podríem arribar a fer revisions mèdiques des de casa. Ostres, i rebre alertes en temps real. Això podria ajudar a previndre moltes malalties. I no només això, també investigant medicaments per malalties que encara no tenen cura o compostos químics que ens permetin fer tractaments més efectius i amb menys efectes secundaris. Així tindríem medicaments adaptats a cada persona. Realment la química ajuda a fer millor la vida de les persones ja que dure més temps. Exacte, si volem un món més sa, hem de seguir innovant en química. És increïble com la química pot millorar la nostra salut, però també m'han dit que pot ser una de les solucions per a un futur més verd. Me pregunto si també pot servir per generar energia de manera més sostenible. Exacte. Aquí treballem en projectes per a poder utilitzar les fonts renovables d'una manera més eficient. Per exemple, estem desenvolupant noves cel·les fotovoltaiques explorant nous materials. A més, estem investigant sobre com transformar el CO2 en combustibles i també en materials per a la indústria. Imagina't, el que abans era un residu, ara es transforma en un recurs útil. Això vol dir que podem reduir emissions a l'hora que obtenim energia? Exacte. També estem estudiant el que s'anomena la fotosíntesi artificial, que el que fa és utilitzar l'energia de la llum solar, tal com fan les plantes, però en aquest cas per a produir un combustible net, com és l'hidrogen, a partir del trencament de la molècula d'aigua. I aquest combustible, un cop es crema, només allibera aigua. Ostres, me sembla superinteressant. I me'n dono compte que abans de vindre aquí a l'ICIC no tenia ni idea del paper que jugava la innovació química a les nostres vides al present, però sobretot al futur. Moltes gràcies, Josep. A tu, Cèlia. Uau, que guai! Marina, que m'has creat molta expectació abans. Recordo perfectament la paraula que m'has dit, catàlisi, però ni idea del que és. La catàlisi es produeix quan fem servir un catalitzador per fer que una reacció química passi d'una manera més ràpida i més eficient. I és a tot arreu. En la producció de cervesa, formatges, en cosmètics, en pintura. Sense la catàlisi no podríem fer cap d'aquests processos. Ostres, que bo, crec que ja començo a entendre-ho. Llavors, en les relacions personals seria com quan dues persones se coneixen i encaixen i passa alguna que fa que tot s'accelere, tipus que hi sona una música de fons, algú els presenta o passa una escena de pel·li, no? Exacte. Només falta un detallet perquè la cosa flueixi. El catalitzador és aquesta espurna, el que crea les condicions perfectes per a que tot encaixi. I en les reaccions químiques passa exactament el mateix. Ah, llavors és com que els catalitzadors són los cupidos de la química, no? Més o menys. Els catalitzadors ajuden a accelerar les reaccions sense consumir-se. Amb això fan més sostenible molts processos que fem servir cada dia. Uau! Ja ho veieu, la química no només és una qüestió de laboratori, ens ajuda a entendre el món, a fer-lo més verd i fins i tot a entendre per què ens sentim atrets per algú. La química està a tot arreu. I ara ja sabeu on podeu anar si voleu aprendre'n més. Gràcies, ICIC. I jo me'n vaig.
què he quedat.